En el darrer vídeo ens aturàvem en la persona de Guifré el Pilós, donada la seva importància legendària, i ens preguntàvem si efectivament va ser el pare de la pàtria, o bé va ser tot el contrari, un comte intrús. Amb aquesta pregunta que ho qüestiona tot, indicàvem al mateix temps que i acceptem que certament Guifré Pilós va ser un comte importantíssim, fonamental per la història de Catalunya i també per l'organització dels comtats catalans i per tant del que després serà Catalunya i en concretament doncs, el Casal de Barcelona. Però a la vegada assenyalàvem que aquest títol de pare de la pàtria s'escauria millor en la persona del seu pare, de Sunifred, comte d'Urgell, de Barcelona. Ja parlarem doncs, d'ell i veurem més en detall tots els títols que tenia i la importància que va tenir aquest personatge. En el vídeo, aquest era el vídeo número 13, el vídeo anterior, però en l'anterior, en aquest, el vídeo 12, que hem penjat en el blog Els Levites, ens aturàvem en un període de temps que era l'any 865 fins a l'any 893. L'any 893 era precisament l'època en què apareix per primera vegada el terme levita i apareix, curiosament, en relació amb Guifré el Pilós. És a dir, que podríem entendre potser que el terme levita és un terme de nova significació que té relació amb la nova organització o amb l'organització que el comte Guifré el Pilós va donar als seus comtats. Doncs podria ser, encara que aquest terme està associat més que a la persona de Guifré el Pilós al seu germà Sunifred i també al seu altre germà Miró, que va morir precisament en aquest any 893 i que va ser precisament en aquest any, quan apareix el terme levita, que Guifré el Pilós va assumir els comtats de Cerdanya, del Conflent, de Vallespir i també de Besalú. Dèiem que en aquesta època anterior del 865 al 893 va ser un període on es van fundar grans monestirs importants no només per la història de Catalunya, sinó també pel moviment levític. I el primer monestir important, un monestir levític, va ser precisament el monestir de Cuixà. I l'altre monestir, que no era levític, va ser el monestir de Ripoll i amb ell també el monestir de Sant Joan de les Abadeses. I als redors d'aquests monestirs i als redors també del personatge Guifré el Pilós i sobretot del seu germà Miró, Miró el Vell, i també de Sunifred, el que va ser bisbe d'Arles, doncs abat d'Arles, doncs al voltant, als redors d'aquests personatges apareixen una altra sèrie de noms de levites, dels quals ja n'hem parlat. Ara seria la qüestió, dèiem, de que, clar, el terme levita apareix l'any 893, però no és un terme potser de nova significació, de nou contingut, i per tant això fins a un cert punt significa una nova realitat en una nova època, en un nou temps, però aquest terme no va ser creat precisament l'any 893, sinó que aglutina ja
uns noms, uns personatges que ja provenien d'abans. És a dir, tenim personatges que a partir del 893 s'anomenen levites, però aquests mateixos amb anterioritat se'ls havia anomenat jutges o judicum. I per tant entenem que existeix una tradició del terme levita que és anterior a l'any 893. I caldrà aprofunditzar en aquesta tradició i situar-nos, per tant, anterior a l'any 865. Un any precisament en què va morir un gran personatge, com va ser el marquès de Gòtia i el duc de Septimània, Umfrid. I haurem de parlar precisament d'ell, mort l'any 864. Doncs, per què? Perquè, com veurem, segons els meus estudis i la interpretació que em faig i la proposta que us faig, aquesta podria ser una aportació als entesos i també als historiadors, doncs aquell amb qui hem començat tota aquesta sèrie levítica, que era Bonfill de Falcs, i que hem anat resseguint la seva genealogia, associat també amb un altre gran personatge de l'època que era Salane, i que els dos varen ser en el seu temps també mandataris, representants, vicaris del comte de Barcelona, sobretot de l'època de Borrell II, doncs, i que sempre han estat associats als redors de la família dels comtes catalans. Doncs aquest Umfrid, la proposta que faig és que era un avantpassat precisament d'aquest Bonfill de Falcs. I és potser el moment de fixar-nos en aquest període anterior, o si voleu, en aquest període que pràcticament agafa tot el segle IX, potser de fixar-nos, diríem, grosso modo, fixar-nos en les dinasties, a part dels personatges en concret, que van governar i que van dominar, diríem, el territori català, que en aquells moments se li deia la Gòtia, i per tant fer-nos aquesta pregunta molt senzilla, simplement en el segle IX, des de l'any 801, que va ser precisament des que es va conquerir Barcelona, fins a Guifré el Pilós, doncs qui manava en tot aquest territori català? I més concretament, quines dinasties manaven? Una manera avui que els historiadors fan servir és la paraula aquesta de dinastia. I per tant ja s'accepta, i d'això també ja n'hem parlat, que de facto existia una successió hereditària. Si bé els historiadors parlaran més aviat d'una manera més apropiada no hi havia una successió hereditària sinó beneficiària. De fet, vull dir, crec jo que era ja una successió hereditària com s'aplicava també en la mateixa família carolíngia, en les mateixes famílies reials i de l'emperador carolingi. Era una successió hereditària, si bé que, lògicament, estava subjecta a ser escollits i a ser posats en el càrrec, doncs, pel rei, en aquest cas, pel rei carolingi. Quines dinasties? Bé, doncs, si ho mirem així per dinasties, veurem que l'any 801, precisament quan es va conquerir Barcelona,
conquerida per un gran personatge del qual n'haurem de parlar d'una manera específica, com era Guillem de Tolosa, Guillem el Sant, doncs, entre altres, que varen conquerir aquesta ciutat, tots ells molt importants, pel que coneixem i també pel que fa i té relació amb el tema que tractem, el tema dels levites, doncs varen posar un dels fills de Guillem el Sant, que va ser Barà I, o Berane. Precisament aquest Barà I era el que diríem un guillèmide, tal com ho diuen avui en dia els historiadors, és a dir, que provenia de Guillem el Sant, o de Guillem de Tolosa, que era a la vegada el marquès i el duc, el marquès de Gòtia i el duc de Septimània. I per tant, qui manava en aquest territori? Doncs eren els marquesos de Gòtia i ducs de Septimània. I tenien aquest títol, o bé, si no tenien el títol, tenien la funció, perquè dins d'aquest títol s'aglutinaven el conjunt de comtats del que després serà doncs, Catalunya i la Catalunya Nord i també part i la Septimània, fins a tocar Provença, tota la costa mediterrània. I això és important també per indicar i per assenyalar. Bé, Barà I va ser el fill, per tant, de Guillem de Tolosa, va ser com corresponia marquès de Gòtia i duc de Septimània durant un bon període, ben bé fins a l'any 820. I després va caure en desgràcia, diríem, del rei, que en aquells moments era Lluís el Piadós, amb el que estava emparentat, i això és molt important, tornar a recordar que en aquesta època la majoria de gent, la majoria de noms que trobem en els documents estan emparentats entre ells, els que pertanyen doncs, a les classes dirigents. Tots ells, tant eclesiàstics com no eclesiàstics, tots estan emparentats. Bé, en aquest cas, diríem que va caure en desgràcia del rei i va ser desterrat. I va morir 24 anys més tard, però va ser desterrat d'aquest país i en el seu lloc varen posar doncs, un germanastre, per tant un altre fill de Guillem de Tolosa. I això és important també assenyalar doncs, que a la pràctica aquest dret de successió doncs, existia i si més no es mantenien aquelles dinasties, aquelles famílies que el rei havia posat en el govern d'uns comtats, d'un territori, doncs al ser destituïts o al quedar-se sense successió, normalment el poder d'aquell territori tornava a la mateixa família, fos doncs el seu descendent o fos doncs un parent proper a aquest personatge. En aquest cas es desterra a un fill de Guillem de Tolosa, però es posa al poder, continua amb un altre fill de Guillem de Tolosa, que aquest va ser, i que era germanastre de Barà I, que aquest va ser Bernat de Septimània, també marquès de Gòtia i duc de Septimània, que era també un guillèmide i que primer va governar poc temps, 4 anys, i després el va succeir en aquest govern el que era també comte de Tolosa i per tant també marquès de Gòtia i duc de Septimània, que va ser Berenguer de Tolosa o Berenguer el Savi, un gran personatge
que haurem de fixar-nos amb ell i que no era un guillèmide. I aquí sí que podem veure doncs la introducció d'una dinastia diferent a la que fins aleshores havia governat aquest territori. Era un ròquide. I després parlarem dels unròquides. Ja qui són, d'on provenien, etc. De fet, això ho podeu també consultar i mirar gràcies al bon treball que estan fent els historiadors doncs, a la Viquipèdia, un excel·lent treball que complementa tots els altres treballs fets fins ara en historiografia catalana i que sempre, lògicament, dintre d'aquest món que és la història, que de vegades és molt vaga, és a dir, que de vegades també falten molts elements per fer certes afirmacions, però que si es fan certament són afirmacions sòlides, si més no ben argumentades, que es poden argumentar a través doncs, de documentació, que gràcies a Déu en tenim molta de documentació abundant que existeix en l'època. I de fonts, doncs, que a part dels documents s'han escrit posteriorment, fonts d'autors, no? Bé, Berenguer de Tolosa, o Berenguer el Savi, doncs estigué al capdavant d'aquest territori molt poc temps, 4 anys, perquè morí l'any 836, i el succeí el seu antecessor. És a dir, Bernat de Septimània novament torna a fer-se amb el marquesat de Gòtia i el ducat de Septimània. I ara visqué en el càrrec, estigué molts més anys, fins l'any 844, en què va ser decapitat. Per tant, va caure també en desgràcia del rei que hi havia aleshores, i que va ser, en aquest cas ja no era el mateix rei que havia desterrat el seu germà, Barà I, ja no es tractava de Lluís el Piadós, sinó que es tractava del fill de Lluís el Piadós, el qui el va fer decapitar. Li van tallar el coll, el cap, precisament li van tallar el cap a la ciutat de Tolosa. I això va ser l'any 844, rere el Tractat de Verdun, que és de l'any 843, on una data, per tant, molt important, on la família, precisament els fills de Lluís el Piadós, es barallen entre ells i la lluita doncs fa que hi hagin partidaris d'uns i d'altres, i en aquest cas Bernat de Septimània probablement va apostar pel perdedor i això li va valdre el seu cap. Però fixem-nos que tot i haver perdut, diríem, la gràcia del rei, aquesta dinastia dels Guillèmides continuaren presents en el territori català i de la Septimània. I com deia doncs, en un vídeo anterior, el que ens indica aquests documents és que aquestes famílies es reciclen a l'interior doncs, amb unions matrimonials, es reciclen a l'interior de les famílies dirigents de la seva època. I així doncs, trobem a Carles el Calb, a partir de l'any 843, en el Tractat de Verdun, que va morir a l'any 877 i que, per tant, tota aquesta època del 843 fins al 877, una bona part del segle IX,
doncs va estar governada per aquest rei. I dèiem en el vídeo anterior que aquella llegenda de Guifré el Pilós, la llegenda de les 4 barres, el qui va untar els dits amb la sang de Guifré el Pilós i en va fer les 4 barres, era precisament Carles el Calb. Perquè sí, va ser durant el període del regnat de Carles el Calb que els, diguem-ne, anomenats Balònides, doncs la dinastia Balònida va entrar en el govern d'aquest territori català, del que serà després Catalunya, que era la Gòtia i també la Septimània. I així ens trobem que rere la mort, la decapitació de Bernat de Septimània, la dinastia que puja al poder va ser precisament la dinastia Balònida. Va ser Carles el Calb qui va iniciar el seu període de regnat d'aquest territori i també doncs, de tot d'Aquitània i Septimània, mitja França, diríem, doncs el qui va posar al capdavant d'aquest territori com a marquès de Gòtia i duc de Septimània a Sunifred, el pare de Guifré el Pilós. Per tant, les llegendes són llegendes, però de vegades tenen una base, un element, un complement doncs, històric, i en aquest cas aquest complement, aquest element és precisament la història, és que realment Carles el Calb, gràcies a Carles el Calb, podem parlar del naixement d'una entitat diferenciada de la resta de comtats francs, aquí en la Gòtia i en la Septimània, amb la dinastia que ell mateix va introduir dels Balònides. I aquí trobem el personatge, Sunifred, que estigué al capdavant d'aquest territori com a marquès de Gòtia i com a duc de Septimània pràcticament 4 anys, molt poc temps. Però en aquests 4 anys es valgué la fama que ja tenia, i veurem per què, ja li venia d'abans, doncs com podríem considerar-lo perfectament el pare de la pàtria. I relacionat amb Sunifred, doncs hi ha el tema dels levites. També, que encara no es deien levites, eren jutges, judicum, però que eren els mateixos, que després anirem acotant més què eren els levites, no? I d'on provenien. Una vegada mort, l'any 849, va ser succeït doncs, per un Guillèmide. És a dir, Carles el Calb va fer tallar el cap de Bernat de Septimània, però allò que us deia, la dinastia no va quedar escapçada, tot i haver-li escapçat el cap, però no va quedar escapçada. La dinastia dels Guillèmides va continuar present i manant i governant en aquestes terres. Per tant, si tot hagués quedat amb això, entendríem que la dinastia Balònida va ser una excepció, una intromissió, diríem, a la legítima, podríem parlar així, successió de la dinastia dels marquesos de Gòtia i ducs de Septimània, que eren els Guillèmides. Per tant, que la dinastia original que governava aquest territori doncs eren els successors, era Guillem de Tolosa, Guillem el Sant, i els seus successors. Aquests eren els qui correspondria al govern legítim i fundacional i originari, diríem, del poder que ja Lluís
o el Piadós, que probablement ja provenia també de Carlemagna, va concedir, va donar a aquesta dinastia en la persona de Guillem el Sant, de Guillem de Tolosa i els seus descendents, els seus fills. Tant és així doncs, que el mateix Carles el Calb, que havia decapitat a un dels seus fills, doncs després, a la mort de Sunifred, com si fos una excepció, doncs hi va tornar a posar un altre Guillèmide. En aquest cas era Guillem de Septimània, el fill de Bernat de Septimània, a qui va decapitar. I que va viure poc temps, 2 anys. I rere la mort de Guillem de Septimània, doncs apareix una nova dinastia, que també és molt important de destacar i que després ens acostarem, doncs, amb comtes francs, típicament francs, i que provenien, doncs, del nucli més proper al rei, a Carles el Calb, i també a les famílies reials franques o franceses, en aquest cas, com era Aledramus, o, sobretot, ens fixaríem amb el que va ser adjunt a ell, que va ser Isambard de Borgonya. El comte, doncs, de Chalon, de Bergui, d'Autun i Borgonya. Molt important, precisament també perquè aquesta regió, aquesta zona, aquests comtats que ell representa són molt importants pels orígens de la llengua catalana i també de la història més primitiva, doncs, del que serien els catalans. Molt important. Isambard de Borgonya, cal destacar-lo, en què també com Sunifred, doncs podria ser considerada com una excepció. Carles el Calb va introduir en aquella línia dels Guillèmides i va introduir nous elements que sobresortien per la seva excepcionalitat. El cas de Sunifred, el cas ara d'Isambard de Borgonya, que pertanyien a dinasties diferents, i després d'Isambard el cas també d'Odalric i el cas d'Umfrid. I sobre aquest darrer, Umfrid, que també aquí doncs, hi ha discussions genealògiques per saber d'on provenia, però fins i tot si era germà d'aquest Isambard o si provenia d'una altra dinastia. Bé, nosaltres, com a Odalric, a Umfrid el fem un ròquida. I després parlarem dels unròquides. I aquest Umfrid és molt important perquè d'ell, que era franc, doncs no només prové el Bon Fill de Falcs, amb què hem començat aquesta sèrie sobre els levites, sinó també provenen, doncs, gairebé tots els vescomtats catalans, començant pel mateix vescomtat de Girona i pel casal de Girona, no el vescomtat de Girona. Precisament d'Umfrid, marquès de Gòtia i duc de Septimània, que va viure 14 anys ben bons com a duc de Septimània, de l'any 864 a l'any 878, i que va morir l'any 880. Que va estar en el poder, doncs, de l'any 858 al 864. I va morir l'any 864. Precisament va morir a l'inici d'aquell període que
Nosaltres vam parlar en el vídeo 13 o en el vídeo 12 parlàvem aquest període que concentrava, pel que hem trobat en els documents, hi havia una gran concentració, diríem, levítica, i que arribava fins a l'any 893, quan apareixia el terme levita i quan Guifré el Pilós agafava el comtat de Cerdanya. En aquest període 865-893, doncs, precisament Umfrid va morir l'any 864, en l'inici d'aquest període, i que va ser, doncs, un personatge molt important també pel que té relació amb el tema, amb el món levític. El va succeir un Guillèmide, i aquest Guillèmide va ser Bernat de Gòtia, i aquest sí, hi estigué 14 anys al davant, des del 864 fins al 878, i va morir l'any 880, i després d'aquest Guillèmide el va succeir un Belònide, que era Guifré el Pilós. I això potser també important a partir de l'any 878, com a marquès de Gòtia i duc de Septimània, Guifré el Pilós, que va tenir un mandatari, un representant d'ell, que va ser Longobardus, i que era un bon fill. Per tant, que era un levita, i que va ser Mandatarius Domno Guifredo Comite. I per tant aquí tenim la casa dels Belònides, que iniciadors del que serà després la dinastia comtal del Casal de Barcelona i de tants altres comtats catalans, però al costat d'un mandatari, d'un representant seu, que era un levita i que provenia precisament d'aquesta dinastia dels Unròquides, un descendent d'Umfrid. I per tant, aquest és el quadre, el rerefons que hem de tenir present durant tot aquest segle IX, on les principals dinasties doncs eren la Guillèmida, però aquesta dinastia guillèmida va ser alterada en la seva successió per la introducció d'altres dinasties, com varen ser doncs, la dinastia que provenia d'Autun i Borgonya, i la dinastia dels Unròquides i la dinastia també dels Belònides. Finalment, la dinastia que es va quedar va ser la dels Belònides. Però les altres dinasties no van desaparèixer, sinó que varen ser reciclades juntament amb la Barònida a través de, sobretot, enllaços matrimonials. Bé, amb aquest rerefons, nosaltres en els vídeos anteriors parlàvem d'uns personatges realment molt importants i significants. Un d'ells era una dona que era Alone i que apareixia com a tia de Guifré el Pilós l'any 886. Però la mateixa Alone, molt probablement, la mateixa Alone, i ja sabem que n'hi havia una altra, que n'hi havia una altra, això ja ho sabem, però la mateixa Alone, entenem, creiem, l'any 862 apareix també com a tia de Gitisclus, cal situar-lo a la Ribagorça, i això també és molt important i haurem d'anar cap allà perquè parla dels orígens del comtat de la Ribagorça. I en relació a aquests orígens haurem de fer referència a un individu que ja hem citat,
que era Berenguer el Savi, que va ser precisament marquès de Gòtia i duc de Septimània. També era comte de Tolosa. I com un pagus de Tolosa va néixer doncs el comtat, el que serà el comtat de Ribagorça, Pallars i Ribagorça. I en això cal parlar també d'una figura important que va ser Asnar Galí. Asnar Galí, que va ser comte també de Cerdanya i del Conflent, i també comte d'Urgell, i que però el seu fill, Galí Asnar, va sostreure aquest territori, aquest pagus del Pallars i de la Ribagorça, el va sostreure a Berenguer el Savi. I per tant, ara, en el rerefons de d'aquestes dinasties i d'aquests personatges que hem parlat anteriorment, dèiem que Alone era amita o tia de Guifré el Pilós, però també ho era de Guitisclus, que cal situar a la Ribagorça. I aquell Guitisclus, se'ns diu en el mateix document, era fill d'Asnar Galí. Asnar Galí, que estava casat amb Oneca o Ennega de Pamplona, la princesa de Pamplona, i, per tant, Asnar Galí també, que va ser en els orígens del que serà el comtat d'Aragó i després també, doncs, regne d'Aragó, en temps, doncs, ja també del comtat de Pamplona i per tant, del regne de Navarra. Trobem aquest individu, Asnar Galí. Però, clar, és que el que passa, parlar de les dinasties, haurem de veure els individus, també els personatges, tal com us donen els documents, tal com apareixen en els documents, i després fer la interpretació, i en això doncs, hi ha eternes discussions, però jo ara volia fixar-me en els personatges. I a mi això em diu, és que Alone era tia tant de Guifré el Pilós, que era un balònida, com de Guitisclus, que provenia de la família d'Asnar Galí i, per tant, del comte d'Aragó. I aquí hi havia un parentiu entre els balònides, hi havia un parentiu entre els balònides i aquells que varen fundar el comtat d'Aragó. I per això la meva pregunta és, però els barònides, qui eren els barònides? Clar, aquells que venen de Belo, però qui era Belo? De qui provenia Belo? Belo o Belone era germà o el pare, més aviat, d'Oliba I de Carcassona. Oliba de Carcassona sabem que certament va ser comte de Carcassona, perquè així està documentat, i entenem doncs que Belone era el seu pare, com probablement ho va ser d'Ermessenda de Carcassona. I per tant que Ermessenda de Carcassona era germana d'Oliba de Carcassona. Per tant que Ermessenda de Carcassona era filla del comte de Carcassona, que seria en aquest cas Beló, i d'aquí també us Belònida.
Perquè Sunifred, el comte Sunifred, precisament aquesta excepcionalitat que va fer Carles el Calb a l'introduir-lo en aquesta dinastia d'aquesta gent que governava el territori català i de la Septimània com a marquès i duc, doncs va posar al capdavall precisament el que seria el gendre, al meu entendre, del comte de Carcassona, que a la vegada era fill, al meu entendre, de Borrell, un altre gran personatge, Borrell I, que se li diu Borrell d'Osona, però que no té res a veure amb Osona, més que, potser sí que li pertanyia en el moment de les conquestes que va fer i es va moure per aquest territori, ben segurament, perquè sabem poc d'aquests personatges, però ja parlarem d'ell perquè va ser un gran personatge aquest Borrell. I al meu entendre era el pare pròpiament de Sunifred, que va casar la seva filla amb aquest Belo, aquest Belone, que era un company d'armes, de l'època, per tant són contemporanis, els dos se'ls veu associats i junts, i això en parlarem i ho veurem més clar, eren uns homes de Lluís el Piadós, del rei Lluís el Piadós. Uns homes, uns cabdills, uns generals, com també ho va ser Sunifred. I qui sap si eren també levites. Això ja no puc afirmar-ho tant, però certament que eren militars, cabdills, importants, i pertanyen a aquesta època. I jo la proposta que faig és que tant Sunifred com Alone, com un altre personatge que era Salomó, que va ser un personatge molt important, que va arribar a ser bisbe i també comte de la Cerdanya, aquest Salomó, aquest sí que era un levita. I era germà, al meu entendre, no es pot afirmar del tot bé perquè clar, falta documents que els associen, però la proposta genealògica que faig és que Salomó era germà de Sunifred i per tant oncle de Guifré el Pilós. I aquest Salomó és un personatge molt important. De fet, en temps de Sunifred hi havia un altre gran personatge que era Salomó. I l'un representava doncs, el domini comtal, dinàstic, i l'altre representava el món dels levites, que era aquest, Salomó, i precisament amb aquest nom. Germà també d'aquesta Alone, i tots tres fills de Borrell, que a la vegada estaven emparentats amb l'Esnar Galí, un altre personatge molt important que era també contemporani i, per tant, un company d'armes, de cavalcar junts, un cabdill, com era Borrell i com era Belo o Belone. Esnar Galí, Borrell, Belo, Belone, pertanyeria a aquesta generació d'aquests homes de Lluís el Piadós, i les generacions següents doncs ja estaven en Galí Esnar, que era el fill d'Esnar Galí, i que ja estava també dintre del comtat del Pallars-Ribagorça i també sostret a Berenguer el Savi, i això és a l'any 833, i que el va mantenir durant època, i d'aquest, juntament amb Galí Esnar, trobarem el seu germà Guitisclus, o Guitisclus. En època, la mateixa època, i contemporanis amb Guifré el Pilós, amb Miró el Vell, i amb un altre personatge també molt important que era descendent de probablement un germà, una germana, probablement potser més aviat una germana també d'Ermessenda de Carcassona, i per tant era net de Baló, i així això sí que està documentat, que era Cesenando.
I aquest Cesenando se'ns diu que era mandatari del comte Miró el Vell, el comte de Cerdanya. I veiem com certament allò que dèiem, que tothom està emparentat entre ells i que els càrrecs polítics i de direcció, dirigents i de govern que hi havia en aquella època pertanyien, se'ls distribuïen entre la mateixa família. Trobem aquí, doncs, per part de la línia materna, els Belònides, pròpiament era aquest Cesenando, i per part de la línia paterna provenien d'aquest Borrell, Guifré el Pilós. Ara, se li diu Belònida. Així l'han batejat, diríem, els historiadors, no? Això és important també per veure aquesta relació, crec jo, que hi ha entre aquests personatges. No només hi ha documents que ho avalen, lògicament, si no, no ho diríem ni ho afirmaríem. A partir de la interpretació que es fa, està ben argumentat, o si més no es pot argumentar, però a part d'això veiem també la pertinença, les propietats, els béns, els territoris concedits amb aquests personatges. Per exemple, veiem que l'Urgell Cerdanya, el comte d'Urgell Cerdanya, l'any 800, abans de l'any 820, el tenia Borrell. Per mi el pare de Sonifret. I també era comte d'Osona, però tenia la part que hi havia, l'Urgellet que hi havia, la part per tant, d'Urgell, la part de Cerdanya, la part d'Osona, estava manada per aquest comte, el comte Borrell, que per mi era el pare de Sonifret, l'avi també per línia paterna de Guifré el Pilós, que va morir l'any 820, i a l'any 824 aquests comtats d'Urgell i Cerdanya el rei els va concedir a Esnar Galí. I com és costum, per la documentació i la manera de fer, entenc que aquest Esnar Galí era un parent d'aquest Borrell. I per tant, de l'avi de Guifré el Pilós, Esnar Galí, el qui serà després comte d'Aragó. I que iniciarà tota la dinastia reial aragonesa. Per tant, l'associació Catalunya-Aragó no es dona a partir de l'any 1150-1149, amb Ramon Berenguer IV i amb Peronella, sinó que certament ja venia de molt abans, ja en aquest segle IX. I existia aquesta relació que era per mi una relació potser fins i tot familiar. Una relació familiar. És a dir, que el mateix comte d'aquests territoris que hem vist on hi ha Catalunya, de la Gòtia, va ser també un dels comtes precisament d'Aragó, de la Ribagorça, tota la part més oriental d'Aragó, del comtat d'Aragó. O l'Esnar Galí, que per altra part també estava emparentat amb els valits de les ciutats de Lleida, d'Osca, que també tenien bona part de Catalunya. De fet, un successor d'Esnar Galí va ser qui va vendre tota la serra de Castelltallat a un successor de Borrell, a un successor de Sonifret, a un successor de Guifré el Pilós, que precisament portava el nom de Borrell, com va ser Borrell II, el comte Borrell II, comte d'Urgell i de Barcelona, que va comprar a Dominicus, a un successor de la família d'Esnar Galí, present en el territori català, li va comprar la serra de Castelltallat, una bona part de la serra de Castelltallat, la part més occidental. Li va comprar perquè era un parent seu, amb el que no es va enfrontar ni
simplement va ser una transferència de diners, i bastants, i que després va servir com a dot de la seva també del casament del seu fill amb una descendent de Carcassona que també es deia Ermessén, la comtessa Ermessenda de Carcassona. Veiem, per tant, que Borrell, l'avi de Guifré el Pilós, Borrell l'avantpassat de la família comtal catalana, a l'any 824, 820 ell mort, i el rei traspassa els territoris d'Urgell, Cerdanya, a Esnàrgali. I aquest el traspassa el seu propi fill, Galí Asnar, l'any 834. Per 4 anys més tard, per relacions, per problemes familiars, doncs Galí Asnar traspassa aquesta herència que havia rebut del seu pare Asnar Galí, dels comtats d'Urgell, Cerdanya, el traspassa a aquest gran personatge que hi havia en l'època, el pare de la pàtria nostra, pare de la pàtria catalana, que era Sunifred i que era fill de Borrell. Li traspassa a Sunifred, que potser era també un parent seu, un cosí, potser. Si més no, sabem que Alone era la tia d'un germà d'ell, i potser ell, per tant, també era tia de Galí Asnar, aquesta Alone, i que probablement Sunifred era un tio, per tant, germà també d'Alone. Traspassa, per tant, el seu oncle, Sunifred, l'any 838, Galí Asnar. I aquest, a la mort de Sunifred, ho traspassa al seu probable germà Salomó. A la mort d'aquest, a l'any 848, el comtat d'Urgell i de Cerdanya està en mans de Salomó, i Salomó, a la mort d'aquest, ho traspassa l'any 870, ho trasllada al seu nebot, permeteu-me que ho digui així, Guifré el Pilós, que va ser compartit pròpiament, més que Guifré el Pilós, amb Miró el Vell. Ho traspassa a Miró el Vell, que era comte del Conflent i també que era comte de Cerdanya, Cerdanya-Conflent, i també d'Empúries, que això és molt important, Rosselló. I precisament en aquesta zona de Cerdanya, sobretot Conflent, Vallespir i Empúries, i per tant Rosselló, en aquesta zona és on té més presència i més activitat en aquesta època, en l'època de Miró el Vell, el germà de Guifré el Pilós, hi tenen la presència dels levites, amb la seva capital i la seva seu en la diòcesi d'Elna i la seva capital Elna, on tindrà també un altre germà, Guifré el Pilós, que estarà de bisbe d'Elna, el bisbe Riculf. I per tant, la família comtal catalana estava en els llocs principals, els Pelònides, en els principals comtats, com era la Cerdanya, Conflent, i els levites estaven també presents en aquests comtats i en aquests llocs de poder. Després, en el segle X, ajudaren a desenvolupar el comtat de Besalú. I, per tant, dins del món levític, aquest personatge, Miró el Vell, és un personatge molt important, com també ho serà Oliba I de Carcassona,
i els descendents d'aquests que també es diran Oliva, Miró i Oliva, testimonis, per altra part, arqueològics que encara avui en dia es conserven, per exemple, en el monestir levític de Cuixà, on encara es conserven el nom tant de Miró com Oliva. Per tant, veiem aquesta gènesi, aquesta itinerància dels comtats d'Urgell-Cerdanya, o del comtat de Cerdanya, Millau i Urgell, que era el principal comtat d'aquella època, juntament amb el d'Empúries i el Rosselló. De Borrell, l'avi de Guifré el Pilós, Borrell, el pare, nostra proposta, deixeu-me ja dir-ho així, de Borrell, el pare de Sunifred, el comtat d'Urgell i Cerdanya va passar a Esnargalí, d'Esnargalí va passar al seu fill Galí Esnar, i de Galí Esnar aquest el va retornar al fill de Borrell, que era Sunifred, perquè Sunifred el passés al seu germà Salomó, i de Salomó el va passar al seu nebot, el fill de Sunifred, Miró el Vell, i també Guifré el Pilós. Comtats, per tant, molt importants on es varen sobretot desenvolupar, no originar, però sí desenvolupar el món levític. Aquestes explicacions crec que han de servir una mica per situar el rerefons de les principals dinasties de marquesos, de Gòtia i ducs de Septimània, d'aquells que manaven en aquesta terra, a la vegada d'aquests personatges que haurem de tenir molt en compte a l'hora de parlar, d'explicar d'ells per continuar amb el nostre tema dels levites. Que continuarem en el proper vídeo doncs, fixant-nos en alguns documents i després en els personatges que surten en aquests documents, per anar avançant en aquesta època dispar, diversa, que va ser l'època del segle IX, sota el regnat de dos grans reis, que va ser Lluís el Piadós i el seu fill Carles el Calb, en una època molt confusa. I on apareixen aquests personatges. I ja deixeu-me avançar que, eren els levites conseqüències doncs, de la lluita amb els musulmans, diríem, amb els del califat de Còrdova. Això existeix realment. Els levites eren també militars, eren cabdills i, per tant, dirigents militars. I per tant podríem entendre que certament van aparèixer potser per confrontar-se amb el món musulmà, com després ho faran les ordres de cavalleria o les ordres eclesials militars. Però no és ben bé així. No és ben bé així, ja avancem. També ja hem afegit també un element nou que hem dit anteriorment, que és dir, escolti, més que a mi em sembla que en aquesta època la major part del temps no es concentra a lluitar contra els musulmans, que sí que existeixen ràtzies, que sí que existeixen per ambdues parts, i batalles, i que certament doncs, hi ha un tràfic de relíquies i interessos religiosos, diríem, que corresponen, i crear també el que després serà el Camí de Santiago, tot això existeix, i per tant uns comtats que en diríem cristians i que estaven a la marca, però això no és el principal, perquè Esnargalí tenia una política bèl·lica, però no només bèl·lica, en relació amb el món musulmà. També es van emparentar i tenien interessos compartits.
I per altra part, els Guillèmides, que ja veiem que va ser una dinastia que va caure en desgràcia dels reis, tant de Lluís el Piadós com també del seu fill Carles el Calb, sobretot de Carles el Calb, els Guillèmides, se'ls diu bé, llavors eren gots, perquè van tenir una actitud política diferent de la que tenien aquests reis. Es van enfrontar amb ells des del món indígena, podríem dir des del món got. Però realment estaven lluitant per una independència del rei, o més aviat simplement formaven part ja d'aquestes baralles que existien dintre de les mateixes famílies franques, que els francs sempre es barallen familiarment, entre ells sempre, i sí, doncs, simplement van prendre partit per faccions dintre de les mateixes famílies reial franca, aprofitant el món indígena que hi havia aquí, que bàsicament era got i també musulmà, sarraí. I aprofitant doncs, les relacions que tenien també amb el califat de Còrdova, sobretot amb les taifes després, posteriorment, i amb els valins que hi havia allà, aconseguir el seu suport juntament amb els gots que hi havia en territori català per aixecar-se contra el rei, per posar-se a favor o en contra. Certament, els valònides varen ser una dinastia fidel a Carles el Calb i també al seu pare Lluís el Piadós. Per tant, varen ser fidels al rei franc i col·laboradors. I no només varen ser l'única dinastia que va ser col·laborador i fidel al rei franc, sobretot a Carles el Calb, però també a Lluís el Piadós. Això els valònides, que en diuen. Per tant, Guifré el Piadós, el pare de la pàtria, també Sonifred, es varen mantenir fidels, a diferència potser dels Guillèmides. Ara els historiadors diuen és que aquests eren gots, i també els valònides eren gots. Certament els noms d'aquesta gent, Sonifred, Guifré, sobretot Guifré, Borrell, són noms que sonen a noms gots. Però jo no n'estic tan segur, jo no ho veig tan clar. Em costa molt d'acceptar. Jo entenc que eren francs, tots ells eren francs. I veurem, perquè això... I per què dic això? Perquè quan, no només pel nom, o per un document, o dos, o tres, o quatre, d'una època, d'un moment determinat, sinó més aviat quan ens anem cap a la seva genealogia i, per tant, quan ens anem cap a documents més anteriors i veiem després tota la seva successió, la seva gènesi. Per mi eren francs, simplement francs. Ara, amb una peculiaritat, i aquesta peculiaritat eren els levites, el que l'any 893 varen ser anomenats levites, que anteriorment, en aquesta època d'aquests reis, se'ls anomenava jutges, els judicum. I per tant, aquests jutges, aquest judicum, tot i ser capdills militars que a voluntat del rei doncs s'oposaven al món sarraí i lluitaven contra ell, però més que tot el temps que dedicaven, la major part del temps que dedicaven, no era a la guerra contra els sarraïns, sinó a conservar, a mantenir i a aplicar, diríem, el llegat dels gots de la Hispània goda. I d'això ho veurem i en parlarem. Per tant, els levites, aquests jutges, eren, com he escrit també en diversos articles, aquests jutges, en els seus orígens, eren els guardians d'aquest tresor got, no només material, físic, que també, sinó aquest llegat got, que eren les lleis godes. I per això eren jutges, que a la vegada
eren també aquells que no només col·laboraven amb els francs, sinó que varen permetre que els francs, ja en temps de Pipí el Breu, del pare de Carlemanya i també de Carlemany, doncs poguessin entrar i conquerir el territori de la Septimània. I això ja ho veurem, Per això ens anem una mica més enllà.